moment, quin dia més important, el dia que acabes magisteri. Creus que ja ho saps tot. Estudiants oposició es dones compte de que tot no ho saps i has d'invertir moltíssims hores més preparant uns apunts interminables. Mentre estudies oposició, molts de vosaltres heu tingut la sort de començar a treballar a fer substitucions. Quins nervis vau passar el seu primer dia, el recordeu? Però tot esforç té recompensa, i clar que sí, heu aprovat les oposicions. Tot el món ens felicita, amb menys o menys gràcies. Ei, que bé, ara ja tindràs permisos de vacances. Ara toca el moment de convertir-se en callejeros viajeros i començar el teu curs per tota la comunitat valenciana. Durant aquest temps heu conegut molts companys i companyes dels que heu après moltíssimes coses, però ha arribat també el dia en el que aconseguiu la vostra plaça definitiva. A l'escola intenteu recordar i aplicar tot el que heu après. Molts anys de vocació, treballant amb moltes ganes. I sí, arriba el moment de despedir-se. És el moment que igual tindreu ganes de plorar que de riure. Nosaltres volem agrair-vos tot el vostre treball amb una cançó. La lletra de la nostra cançó diu: sempre estarà al vostre costat, perquè quan un inspector o inspectora, celador o celadora, o mestre o mestra escrivirà, deixa de treballar, però mai deixa de pensar en els seus companys quan els seus xiquets. Sempre estarem al vostre costat.
Adéu.